efectivament hi ha un govern que creu que el sector serveis i el sector turisme es que ha d'impulsar el creixement de la nostra comunitat autònoma. Però per això necessitem fer reformes. Per això necessitem que se millorin els establiments i que se millorin les zones que de qualque manera han quedat enrere i són zones madures, no? Per tant, necessitem una gran reforma d'establiments i zones madures. Necessitem anar a un productes més concrets que ajudin a desestacionalitzar. Necessitem seguir impulsant el que són les connexions aèries perquè sense avions no hi ha turistes i en aquest cas en aquesta legislatura s'ha fet una feina importantíssima d'augmentar connexions, de millorar aeroports, en definitiva s'ha treballat moltíssim en els turoperadors a fi que efectivament la relació entre el govern, la conselleria i tots aquests agents fos una relació sòlida en moments en què teníem especials dificultats i necessitaven respostes fortes, no? I per altra banda hem estat treballant un altre aspecte importantíssim del turisme, que també ens assenyala avui com un dels millors de tot Espanya, que és la gestió tecnològica del turisme, el turisme tecnològic. En aquest cas, les Balears avui, en l'oficina de Microsoft, una oficina que és la primera oficina a nivell mundial en matèria de turisme que té Microsoft i està en Esparvit a Palma, amb una extensió que ja hem arribat a un acord amb el govern de Panamà a Panamà, és a dir, per tant, avui les Illes Balears té la gran oportunitat de tornar a ser el gran líder en matèria turística, no només en el que és el turisme de sempre, sinó també en turisme tecnològic.